Bon dia. Segon dia a Berlín, bueno, segon i últim ja. Demà ja marxem cap a Màstia de tornada. Cada les 10 amb mon germà per esmorzar. Són les 9:38 i res, d'agafar el metro i anem a esmorzar i després ja començarem el dia. Bueno, primera vegada del dia, estem a Victoria Park i de fet estem al top de la muntanya de Victoria Park. És un monument, la muntanya aquesta no està al centre, està més apartada, està com al sud de la ciutat, llavors no tens el bullici de tota l'acumulació de gent que tens al centre de Berlín. És un parc que sincerament crec que està molt bé, és molt tranquil, quasi aquest matí almenys n'hem trobat a molta gent caminant, estem al top de la muntanya on hi ha un monument a la guerra civil que va haver a Alemanya contra les guerres napoleòniques, que es va construir el 1815, més o menys, aquella època. També és un parc que té com una cascada artificial, té uns salts d'aigua artificials que et fan també una mica més amena la pujada i bueno, està bé, no? També si no vols pagar, per exemple, un rooftop, no? Si no vols pujar a cap torre per veure la ciutat des de dalt, és un bon punt, no es veu gaire cosa, es veu més o menys al centre, s'intueix el monument de la Victòria en el que estàvem ahir. Ara que és estiu, molts arbres, potser tapa una mica la vista. Sí que és veritat que parlàvem abans amb mon germà i potser un parell més de plantes guanyaves una mica més de visió, però la muntanya és la que és, tampoc podem demanar gaire. Però sí, molt bé, ja et dic, pots veure quasi bé tota la ciutat, tota la part del centre i ja està bé, venir aquí, la posta de sol també la pots veure, hem vingut pel matí, així que no la veurem, però és una opció si no voleu pagar cap mirador ni res, de fer-vos l'excursió, de venir cap aquí i també estar una mica relaxats de tot el que és el nervi del centre. Estem anant a la segona parada del dia, l'aeroport de Tempelhof, que és l'antic aeroport que hi havia aquí a Berlín, que es va fer servir fins al 2018, després es va tancar perquè es feien servir més els aeroports de les afores, perquè bàsicament era un aeroport que estava al centre de la ciutat o relativament al centre de la ciutat i no es podia ampliar més. Llavors la gran demanda que hi havia no era lògic venir a Berlín i aterrar aquí perquè hi havia molts menys vols i no hi havia possibilitat de fer-ho més gran i res. Estem intentant entrar, si veniu, informeu-vos, però no es pot entrar perquè nosaltres portem mitja hora donant voltes i encara no ho hem trobat. Mira que hi ha senyals i tot, però no hi ha manera, no hi ha manera. Seguirem caminant i aviam què ens trobem. Ok, acabem d'entrar, hem aconseguit entrar a l'aeroport de Tempelhof, antic aeroport principal de Berlín, construït el 1909. Aquest aeroport ha viscut tots els vaivens de la història alemanya i història mundial que hi pot haver. Hitler ho feia servir de base militar i base d'operacions quan estava en el seu govern. També durant després de la guerra, amb el tema de la caiguda del mur de Berlín, o la construcció més ben dita del mur de Berlín, la part aliada estava aquí, la part aliada també la feia servir una mica com de base per tots els avions que venien de la part occidental d'Europa. I ara mateix és extint, el 2008 ho van deixar de fer servir. Per què? Perquè hi havia molta demanda de venir a Berlín, llavors la ciutat necessitava un aeroport més gran. Què passa? Que aquí estàs més o menys al centre de la ciutat, llavors no pots ampliar l'aeroport i es va decidir al final tancar-lo el 2018
S'hauria d'haver tancat el 2004, passa que, bueno, temes legals, no es va tancar fins al 2008, i res, ara està reconvertit en un parc doncs, per la ciutat de Berlín. Hi ha molta gent passant amb bicicletes, molta gent passejant, hem vist minigolfs, hem vist també que hi havia gent com vivint en bungalows, una mena de plàstic, bungalows de plàstic. No hem preguntat, però penso que és igual per la gent refugiada d'Ucrània que estan visquent aquí. També es fa servir molt per l'interior de l'edifici, per convencions, hem vist ja un gimnàs, hi ha sales de reunions, per aquí també passa la Fórmula E, i fa poc també va haver una venda Cupra dintre d'aquest recinte, passat les valles, que està tancat, nosaltres no podem passar. I ja està, ho tenen tot molt ben mantingut, pots girar-te i pots trobar el típic que veus en un aeroport, no? El tema de les senyals, al terra també que tens les senyals, no? Perquè els pilots van tenir referències i res, bastant bé. I la cosa avui sembla que va de parques, no? Sí. Sí. Estem a Treptower Park, ara. Un dels memorials de la ciutat de Berlín als soldats soviètics. Es tracta del memorial soviètic més gran fora del que era la Unió Soviètica, abans, o sigui, quan s'anomenava així. I bueno, és un cementiri per més de 7.000 soldats d'aquella època. I res, és un edifici, és una plaça gegant dintre d'un parc gegant i bueno, farem una volta. És, bueno, acorda el que era els soviets, no? Edificis grans, monuments grans, que es noti, que es vegi i res, també és espectacular, o sigui, el que vaig dir l'altre dia, no hem de barrejar política i pensar més ni tal, però almenys és part de la història i és una cosa que s'ha de veure. El parc és una passada i el camí cap a l'entrada i el camí cap al memorial és bastant impressionant i és una zona verda molt guai i bueno, doncs val la pena veure'l. Doncs això és l'interior del monument, tenim el monument principal aquí, aquest no és. I res, tots els voltants de la plaça tens com aquestes menes de parets, de marbre, que hi han representades, diguéssim, les famílies d'aquesta gent que va morir, aquests soldats que van morir aquí per derrotar l'Alemanya nazi, i imatges també que significaven com el poble s'unia, com veiem per exemple aquesta d'aquí que li comuniquen la mort del familiar. Tenim una altra més allà endavant, aquí mateix amb les escenes de la guerra. Hi ha diverses, hi ha soldats, hi ha imatges de soldats que van tots com si fossin en formació, soldats també que li donen a la família o donen armes a la gent perquè vagi a lluitar, imatges amb honres a la bandera de comunisme, hi ha moltes i són escenes que es van produir, no tal com hi ha aquí, però són escenes que dintre de la cultura o de les creences de la gent comunista doncs hi encaixen, no? I bueno, és interessant. Un cop hi ha el top del memorial on està el soldat que representa tota aquesta gent que va lluitar, representa com la victòria contra l'exèrcit nazi, i és curiós perquè és un soldat amb una mena d'arma destrossant una esvàstica als seus peus i amb dos nens penjats a l'esquena, com volent dir que l'aixecament del poble i la victòria contra l'exèrcit nazi alemany. I res, també dins, aquí darrere, hi ha com un petit memorial, 4 o 5 flors i un mural sencer també, un vitrall amb representacions de l'exèrcit de Rússia, de la Unió Soviètica
i de més, així que bastant recomanable venir, a part també les vistes, no?, que es tenen des d'aquí, des de l'estàtua fins el que és l'entrada al memorial i tot, està tot bastant cuidat, està bastant bé, no hi ha gaire gent, entenc que no és una cosa que estigui molt transitada, no?, perquè són unes idees molt diferents de les que tenim ara i no tanta gent les comparteix. Però bueno, és el que diem sempre, no?, és anar a visitar, anar-ho a veure, perquè és part de la nostra història i com més sapiguem, més entendrem de tot. Ara sí, ja última de les parades del dia, a la East Side Gallery de Berlín. Una cosa més, no?, de la història postguerra soviètica d'aquesta ciutat. Ens remuntem a quan acaba la Segona Guerra Mundial, la construcció del mur de Berlín d'un dia per l'altre i també, no?, la derrupció del mateix d'un altre dia per l'altre. De fet, hi ha una història curiosa del mur, i és que el dia que es van derrocar, que la gent va començar a saltar un altre cop, diguéssim, d'una banda a l'altra, és que els governs soviètics i els aliats van arribar a un acord per derrumbar-lo, no? I un periodista, en aquell moment, va preguntar-li, que era el dirigent soviètic, que quan entrava en vigor. I el tio va dir, bueno, no ho sé, suposo que immediatament. Llavors podeu imaginar la gent. Un munt de gent es va dirigir cap al mur, van començar a saltar, i aquesta és una mica més la història de com també es van derrocant les imatges a les tantes de la nit de la gent saltant, derrumbant el mur, trobant-se amb famílies, amb amics. És per recordar, és per recordar. Llavors, tota aquesta part d'aquí era l'antiga part, aquí hi havia mur, o sigui, això no es pot treure d'aquí. Tot això, aquesta banda d'aquí, a la banda soviètica, i per commemorar, no?, per fer-ho turístic, per fer-ho històric, amb un munt d'artistes van decidir muntar aquesta galeria de grafitis que avui en dia és tan visitada, i tenim el famós petó del tracte comunista, entre d'altres coses, entre d'altres artistes que han volgut fer o han volgut tenir aquí el seu toc. Últim dia, avui ja s'ha acabat, avui agafem el tren ja cap a Màrtir de tornada. Bueno, ho hem vist, no? Ciutat que té un munt de coses per veure, un contrast que no te n'imagines a cap ciutat del món, i és l'encant de Berlín, no? Caminar, visitar, empapar-te de la història i res, això ha sigut tot. Gràcies a tots els que heu vist el vlog, ha sigut molt important per mi, és el primer que faig, espero fer-ne molt més. És una cosa que sempre m'ha quedat, mai he fet, i alguna vegada hem de trencar la vergonya, no? I ja està, no faré ningú speech, seguirem treballant per fer més, i res, fins una altra.